Prop de 200 persones van sortir als carrers de Tortosa a protestar contra l'empresonament del raper lleidatà Pablo Hasél, condemnat per injúries a la corona per les lletres de les seves cançons. A la plaça Barcelona es va instal·lar una estructura que simulava una guillotina, amb els caps tallats del rei Felip VI, el rei emèrit Joan Carles I i el jutge del Suprem Manuel Marchena. Els concentrats van cremar fotos del cap de l'estat espanyol mentre cridaven consignes a favor de la llibertat d'expressió i per l'alliberament del raper. Pablo Hasél, en un exercici de dignitat i compromís polític, ens ha assenyalat el camí. No permetem que el seu empresonament sigui en va. Pablo Hasél, llibertat! Pablo Hasél, llibertat! Un cop acabada la concentració a la plaça Barcelona, els manifestants han seguit la marxa pels carrers de Tortosa, obrint-se pas entre el trànsit i discorrent per l'Avinguda Generalitat en direcció a la comissaria de Mossos, on han protestat per la detenció del raper Pablo Hasél d'aquest dimarts al matí. Els Mossos d'Esquadra no van poder fer més que observar la protesta, ja que no comptaven amb gaires efectius, i els antiavalots no van fer acte de presència. Cal dir que la manifestació va ser pacífica i no es van produir altercats. En altres poblacions, com Amposta o Móra d'Ebre, també es van convocar protestes estàtiques contra l'empresonament de Pablo Hasél.